60 anys després de la creació d'aquest estudi, s'obri al públic per primera vegada. És un moment històric, o sigui, endavant. D'aquesta manera obria les portes del taller del seu avi. Entrar en aquest espai és com retrocedir en el temps perquè es conserva pràcticament inalterable. El mas de Mont-roig del Camp, Joan Miró va decidir que es dedicaria a la pintura i va estiuejar tots els estius des del 1911, quan la família va comprar la casa pairal fins al 1976, exceptuant els anys de la Guerra Civil. El seu net ha destacat la rellevància internacional d'obrir aquest equipament, ja que ha explicat que ni Picasso ni Dalí tenen un estudi obert al món. La gran obra surrealista la va fer aquí. Quan l'acabava a París, s'emportava una garrofa de Mont-roig a la butxaca per tenir aquest contacte amb la terra del Baix Camp de Tarragona. Perquè tingueu una mica la sensació de que aquest lloc és realment la catedral de l'obra mironiana. Durant la visita, el net de Miró ha recordat la infantesa viscuda al mas i ha lloat la figura d'un dels màxims representants del surrealisme. El quarto de bany de l'àvia i de l'avi està igual. Ja veureu la sensació que agafes una màquina del temps i fas un viatge 100 anys enrere. No? Doncs aquests records són sempre molt, molt, molt importants, perquè la meva memòria està fresca i cada vegada que trepitjo la Masia és com si tingués un viatge a la meva infantesa aquí amb la família. L'avi era una persona amb un gran cor, molt generosa, molt especial, perquè amb els seus silencis et comunicava més que amb les seves paraules, molt introspectiva, i un home que no parava de treballar. La Fundació Mas Miró preveu 20.000 visitants en el proper any, els quals recorreran 5 punts més en una ruta pensada per conèixer el paisatge emocional que va inspirar i influir al pintor. La segona fase per restaurar l'interior de la masia està pressupostada en 190.000 euros. La Fundació està a l'espera d'una aportació de $500.000 per part de mecenes nord-americans i també de la recerca de nous patrocinadors al territori que permetin dur a terme la resta d'actuacions que ara per ara no tenen data. Ha ha ha.